Senyores i senyors, bona vesprada a tots. I primer que res, agrair a l'Ajuntament de Bocairent que un any més mos cedisca aquest espai tan confortable, més avui en el fred que fa en el carrer, estem perfectament ubicats i és un honor per nosaltres, pel campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, estar un altre any així, en Bocairent, compartir la nostra Setmana de la Ciència, en aquesta ocasió la 10ª edició, i com dic, és un honor per nosaltres estar en aquesta ciutat i col·laborar en el que és la nostra tasca també de difusió dels nostres coneixements. En aquesta ocasió contem amb la presència del meu companyer, professor del campus, Salvador Cardona, el qual va presentar una xerrada que es titula Com funcionen els cotxes del futur. Dir que Salvador Cardona és professor del Departament d'Enginyeria Química i Nuclear de la Universitat Politècnica de València, que perteneix també a l'Institut d'Investigació ICIRIM, l'Institut de Seguretat Industrial, Radiofísica i Mediambiental, i que pense que va a donar-nos una visió important, una visió de futur de com seran els automòbils d'ací poc. Res més, no vull parlar res més. Dóna la paraula d'ell i moltes gràcies de nou a l'Ajuntament. És per a mi un plaer estar així en Bocairent, donant aquesta xerrada de com s'espera que funcionaran els cotxes en el futur. Després d'haver vist la presentació, pareixia, més que una presentació, sembla un poc quan vegem els cotxes de Fórmula 1 que estan plens de propaganda, perquè posat ahí molt de logo i molta història, però un poc l'origen d'aquestes xerrades ve des de l'any 2011, que va ser l'any internacional de la química. El que jo vaig a contar avui està relacionat amb la tecnologia química. Després, el següent any, el 2012, va ser l'any internacional de l'energia sostenible. També el que vaig a parlar està relacionat amb l'energia. He intentat buscar l'any 2013 que era any internacional, però ja no he trobat res que encaixara amb el que vaig a parlar. I també comentar-vos que ja per l'any 2011 jo ja he vingut per així per Bocairent, a l'Institut de Bocairent, i ja als xavalets d'ací ja es vaig donar una xerrada eren un poc els primers passos de el que es pensava que serien els cotxes del futur. Bé, anem a intentar veure una miqueta què s'espera que sigui aquest cotxe del futur. Bé, jo no sé vosaltres, jo quan era xiquet i pensava com seria aquest cotxe del futur, jo sempre pensava potser en aquestes cosetes, en cotxes amb línies futuristes. Si vos agrada el cinema, este és el cotxe que portava Will Smith en la pel·lícula Yo Robot. Hi ha altra gent que té una altra concepció de què serà el cotxe del futur. Hi ha gent que diu que el cotxe del futur té que ser una cosa pràctica. Un dels problemes que podem tindre en el futur és com aparcar els cotxes, de manera que hi ha qui pensa que els cotxes han de ser com els carrets d'un supermercat, apilables, de manera que en poc espai capiguen molts cotxes. I després hi ha altra gent, per exemple, de Google, que diuen no, home, el cotxe ha de ser una cosa pràctica, encara que sigui lletja. Ells pensen en una cosa així com si fos una caixa de sabates. L'important per a ells és que el cotxe siga pràctic, que el porti d'un lloc fins a un altre sense que tu t'hagis de preocupar de la conducció. Ara bé, com són els de Google, el que sí pensen és que el cotxe no pot tindre, o el que no pot deixar de tindre és una connexió bona a internet per a mentre vas en el cotxe no perdre mort de tot el que ocorreix en les xarxes socials. O sigui que hi ha diferents concepcions de què s'espera que pugui ser aquest cotxe en el futur. Jo el que vaig a mostrar-vos ara són alguns aspectes que s'espera que el cotxe incorpori en el futur. Alguns d'ells són totalment futuristes, altres ja, si un ho paga, avui en dia ja pot tindre un cotxe d'alta gamma, pagant-ho bé, en algunes d'aquestes cosetes. En los coches del futuro, la electrónica continuará implementando su papel en todos los sistemas de diagnosis y control. Aplegarà un moment en què quan estem conduint haurem de llevar la vista de la carretera per a mirar el salpicadero, per veure informació del cotxe, perquè tot apareixerà en el parabrisa. Això ja hi ha alguns cotxes que si un paga ho té. Ara imagineu-vos que, per exemple, esteu conduint, vos canseu de conduir i li
volguéreu passar el volant al vostre acompanyant sense parar el cotxe. Això no existeix avui dia, però en el futur existirà. Imagineu que anem a Anglaterra, volem anar a Anglaterra en el nostre cotxe i ens volem adaptar a la conducció d'Anglaterra. Aquestes coses també es tindran en el futur. Això seria còmode, no? Algú podrà pensar, i els pedals, què passa? No passarà res perquè no tindran pedals, aquests cotxes. Això, avui en dia, ja alguns cotxes ho tenen incorporat. Aunque son cada vez más inteligentes, siguen sin garantizar una plaza de aparcamiento libre. En Japón, Toyota desarrolla vehículos que pueden arrancar solos. A través de una cámara trasera, el conductor elige la deseada plaza en el emisor. El operador controla la dirección y lo guía. Esto puede significar el primer paso hacia la aparición de vehículos que conduzcan solos, al menos en una situación controlada como una autopista. I sobretot el que incorporaran són, en el futur, molts elements de seguretat. El radar de colisión delantera informa al control de velocidad cuando se acerca demasiado y demasiado rápido. El conductor puede estar a 1.000 kilómetros por si se acerca peligrosamente a auto. El sistema emite una alarma visual víctima de la cercanía a la que se pise el freno. Cuando los sensores dejan de detectar al vehículo de delante, aceleran de nuevo hasta la velocidad seleccionada. El asistente de carril nota cuando un coche entra en algo muerto por el carril de al lado e informa antes de que se cometa un error. Y hay cámaras por todo el vehículo para ver mejor los ángulos laterales, lo que hay detrás y que está más lejos los niños. Els cinturons de seguretat també canviaran. Luis Nahuel Luz, en su diseño es el sistema de 4 puntos de anclaje. El sistema de 3 puntos es bueno, pero en algunas circunstancias la víctima puede salir despedida porque no sujeta uno de los dos hombros. El sistema de 4 puntos funciona igual que en un coche de carreras, si estamos sobre el asiento. Y no solo el conductor, también hay un asiento trasero pensado para los más pequeños. Se ve en el título, tenemos asientos ajustables que se elevan. Así el niño puede ver bien y el futuro puede resultar cómodo. Ara imagineu, en època de crisi, un cotxe en la família, moltes persones que volen gastar el cotxe, cadascú que puja dalt del cotxe ha d'adaptar el seient, els retrovisors, tota la seva ergonomia. Això també canviarà en el futur. Este vehículo está diseñado específicamente para ver mejor lo que ocurre fuera. Una prestación segura es que dispone de un sensor que estudia el blanco de los ojos del conductor y eleva el sensor hasta una posición que da red con el exterior. Todo se ajustará a la posición perfecta para la conducción. El asiento, los pedales, el volante, incluso la palanca de cambios. Una vez situados los ángulos muertos desaparecerá. El montante de parabrisas es casi transparente para poder mirar la esquina. El típico ángulo muerto por encima del auto provocado por el bastidor de la puerta también se reduce un 25% porque está curvado hacia adentro. I el sistema d'il·luminació també tindrà novetats. Bajando el tipo de luces, usa sensores que ajustan automáticamente los faros a los cambios en la carretera. El sistema de visión nocturna ayudará a medir la oscuridad preparando el coche para reaccionar antes de que lo haga el conductor. Bé, totes aquestes cosetes i prou més aniran incorporant-les els cotxes en el futur, però realment el que va marcar com serà el cotxe en el futur no és res d'aquestes coses. Realment la clau està en el motor del cotxe, en el que és la font d'energia que ens permet que aquests cotxes funcionin. Què tenim avui en dia? Avui en dia el que tenim són els motors de combustió interna. Un motor de combustió interna, ahí teniu un vídeo, així teniu un esquema bàsic. Este seria un motor típic de gasolina de 4 temps. Així el que tenim és, per una banda, l'entrada del combustible, la capa d'emissió, després es comprimeix, quan aplega la part de dalt bota una xispa en la bugia, és quan, en aquest punt és en el que transformem l'energia química del combustible mitjançant la combustió en energia tèrmica i després, a través de tot el sistema mecànic, transmetem tota aquesta energia a lo que són les rodes del cotxe. De manera que estos motors de combustió interna el que realment fan és una transformació energètica, transformen una energia química al combustible en energia tèrmica i finalment en energia mecànica.
Este és el típic d'un motor de cotxe, n'hi ha motors més senzillets, com són els de motos, que són de 2 temps. Estos són de gasolina, que tenen la bugia, necessita és provocar la combustió de la mescla, i també tenim els motors dièsel, que són semblants a estos, el que passa que no tenim una bugia perquè quan s'injecta el gasoil en el pistó i aplega una pressió determinada és suficient per a que es produïsca la combustió espontània. Però independentment poden tindre diferents formes, però bàsicament el que fem és transformar una energia química del combustible en una energia mecànica i aprofitar per a poder funcionar el vehicle. I podríem pensar, i quin problema tenen aquests motors d'avui en dia per a que no puguen ser els motors del cotxe del futur? Quin problema tenen? Tenim 3 problemes importants. El primer problema és econòmic. No sé si es veu molt bé aquesta transparència, però si un poquet tenim la quantitat de petroli, això indica el petroli que consumeix Espanya. Si ens fixem, quasi tot el petroli que consumeix Espanya es dedica a lo que és el transport. De manera que tots els vehicles, tot el sistema de transport consumeix molt de petroli. I és el primer problema que trobem, el problema relacionat amb el petroli, que sol ser un problema en principi econòmic. Cada vegada hi ha menys reserves de petroli, les poques que hi ha cada vegada costa més extraure aquest petroli, ja haureu sentit per la premsa parlar del fracking. Aquest combustible cada vegada és més car, com més car interessa extraure mitjançant aquestes tècniques que són un poc complicades, podríem dir, des del punt de vista ambiental, com és el fracking, i a més nosaltres, per exemple, no tenim petroli, tot està en països normalment inestables. Per tant, això és un problema que tenim, és un combustible molt car. Però hi ha un problema encara més greu, i és que aquest combustible tan car s'aprofita molt mal en els motors dels cotxes d'avui en dia. De manera que els cotxes d'avui en dia, encara que els vegem tan xulis, l'eficiència energètica és de l'ordre del 25 al 45%, i el 45% és un valor alt. És a dir, que de lo que paguem, que és molt, un 70%, un 60% el perdem i només aprofitem per que el cotxe pugui funcionar del 25 al 45%. On se'n va la resta d'energia que jo he pagat? A través del tub d'escape, a través del sistema de refrigeració, etc., fregaments, són vehicles, motors que tenen una baixa eficiència energètica. Combustible car, aprofitem poc, però encara tenim un problema més greu. I el problema més greu de tots, que realment va condicionar com va ser el cotxe del futur, és el tema de l'emissió de contaminants. Què contaminants són els que emet un cotxe? Pràcticament de tot. Avui en dia ja són un poc diferents les emissions respecte a uns quants anys abans, però bàsicament el que tenim, el que emeten els cotxes pel tub d'escape són partícules. Depenent de si el cotxe és de gasoil o de gasolina pot canviar les proporcions d'aixòs contaminants, però bàsicament partícules, hidrocarburs, aquest combustible car no es crema bé i el tirem pel tub d'escape, o sigui que estem contaminant i a banda estem perdent diners. Òxids de nitrogen, monòxid de carboni, i una retafila de productes químics, benzè, toluè, xilè, etc., que el millor de tots com a mínim és cancerigen. I les companyies fabricants de cotxes han invertit molts diners, han buscat els millors enginyers per a que totes aquestes emissions de contaminants anaren baixant i han fet un esforç molt gran i realment han baixat aquestes emissions. Però va plegar un moment que algú va dir així, en aquesta transparència falta un contaminant, perquè abans no es considerava contaminant, però a partir de cert moment van dir és un contaminant, que és el diòxid de carboni. El diòxid de carboni no es considerava contaminant, és més, tot esperava que quan es cremava un combustible que tinguera carboni en la seva composició, una bona combustió era aquella que generava diòxid de carboni i no monòxid de carboni. No era contaminant fins que per l'any 95-97, en els protocols de Kyoto, etc., se van pensar, van estudiar que el diòxid de carboni
que el que fa és potenciar l'efecte hivernacle. L'efecte hivernacle és bo per a la Terra perquè tenim una temperatura adequada per a viure gràcies a aquest efecte hivernacle. El problema està quan les emissions de diòxid de carboni s'incrementen massa i passem a un escalfament global de l'atmosfera. En aquest moment estem incrementant la temperatura i això ja no és adequat. Per tant, de nou, els governs es van posar en contacte amb les companyies automobilístiques i es van dir que el diòxid de carboni també hi ha que baixar-lo. I clar, ahir les companyies fabricants de cotxes van dir ahir anem a tenir un problema, perquè si tenim un cotxe que té un motor que crema carboni, això generarà diòxid de carboni. El diòxid de carboni no es pot evitar. L'únic que podem fer és que el cotxe consumisca menys perquè genera menys diòxid de carboni, però el diòxid de carboni és inevitable. I si vos fixeu així, els sectors que més contribueixen a l'emissió de diòxid de carboni a l'atmosfera són el sector del transport i el de la generació d'electricitat. I per tant, els governs van preguntar als fabricants de cotxes i què aneu a fer? Home, els fabricants de cotxes no sé què contestarien, però pensarien, perdre el negoci? No. I què solucions hi ha? Bueno, les solucions són des de millorar una miqueta els cotxes d'avui en dia, millorar els motors de combustió interna i els combustibles que utilitzen, i altres solucions més futuristes, com poden ser els cotxes elèctrics, els cotxes híbrids, que ja és una solució actual, podríem dir, i els cotxes amb pila de combustible. El que vaig a contar-vos és una miqueta de què va cada una d'aquestes tecnologies. Començaré un poc en què s'està fent avui en dia. Un dels problemes que tenen els cotxes, podríem dir, és que estan dissenyats per anar per autopista, per anar per carretera. El problema és que quan entrem per dins de ciutat el motor és massa gran. I clar, l'ideal seria tindre un motor que el poguérem fer gran per anar per autopista i fer-lo xicotet quan anem per dins de casa, quan anem per la ciutat. Això és complicat, però no és tan complicat i la gent el que està pensant és en dissenyar motors que puguen activar o desactivar cilindres segons les necessitats. Això és una possibilitat que s'està estudiant. L'altra és millorar el procés de combustió, de manera que es creme bé el combustible i no es genere la menor quantitat possible de contaminants. Si es generen contaminants, i això avui en dia ja ho porten els cotxes, és millorar els sistemes catalítics que tenen a l'eixida del motor per a poder eliminar totalment o el màxim possible els productes que es puguen generar. S'està pensant en utilitzar combustibles alternatius al gasoil i a la gasolina, combustibles sobretot que tinguin un origen biològic, el que són els biocombustibles. I s'està parlant del bioetanol, el biodièsel, tot el que és bio, igual que els iogurts estan de moda, els iogurts bio, també els biocombustibles, bioetanol, biodièsel, biometà, i així apareix un altre combustible del que després parlaré molt, que és l'hidrogen. Algú podria pensar, però bé, si jo agafo aquests combustibles i es creme, també es genera diòxid de carboni. Quina diferència hi ha entre cremar, per exemple, bioetanol a cremar gasolina, si es genera diòxid de carboni? Sí, però això és veritat. Però el diòxid de carboni que ells generen el bioetanol, se suposa que aquest diòxid de carboni, mitjançant la fotosíntesi, el capta la planta i jo d'aquesta planta torna a generar el bioetanol, que es crema diòxid de carboni, que el capta la planta, jo no estaria incrementant la quantitat de diòxid de carboni a l'atmosfera, mentre que quan jo cremo un combustible fòssil sí que estic incrementant aquesta quantitat de diòxid de carboni a l'atmosfera. Per tant, aquests combustibles sí generen diòxid de carboni, però no incrementen la composició o la quantitat que hi ha a l'atmosfera. Una altra tècnica que s'està estudiant són els motors flexibles, els flex fuel que diuen, que són motors que permeten, avui en dia el cotxe està adaptat per a un tipus de combustible, si canvies el combustible el motor no funciona bé, aquests motors estan preparats per a adaptar-se a diferents combustibles, de manera que jo podria, per exemple, gastar una mescla de bioetanol i gasolina, canviar les proporcions i el motor s'adaptaria i podria funcionar. Això són algunes de les tècniques que s'utilitzen avui en dia. Abans en la presentació vos parlava que un poc l'origen de la xerrada venia des de la tecnologia química. Realment, l'obtenció d'aquests biocombustibles
la producció eficient ve per una millora de tot el que són les tecnologies químiques per a obtindre-ho. Per exemple, el bioetanol, al fi i al cap és etanol, és alcohol del que podem tindre a casa, però es diu bio perquè l'origen és vegetal. Per exemple, a partir de dacsa, de blat, de remolatge o de residus agrícoles, nosaltres podem, mitjançant una sèrie de processos, primer traure el que és el sucre i a partir del sucre, mitjançant una fermentació, com la fermentació per obtindre el vi, se pot obtindre aquest bioetanol. Per exemple, a Brasil té unes quantitats, unes extensions enormes de canya de sucre i ells, molts dels cotxes allà a Brasil funcionen en bioetanol. Consumeixen poca gasolina i consumeixen més bioetanol. Això està bé des d'un punt de vista tecnològic, però pot portar a problemes ètics perquè estem jugant amb el menjar. I podria donar-se el cas que desviarem part de la producció agrícola no per a qui li fa falta, sinó per a produir combustibles. Però això és un altre problema que deixi plantejat. Un altre biocombustible és el biodièsel. El biodièsel s'obté a partir d'olis. Podem tindre diferents orígens, un origen vegetal dels olis, estaríem altra vegada igual que en el del bioetanol, desviar menjar per a la producció de combustibles, però, per exemple, l'oli de fregir gastat seria una font per a poder obtindre aquests biocombustibles o, per exemple, les microalgues o els greixos animals. Algo que potser pot ser un subproducte, per exemple, això que no tindria cap ús, també mitjançant tecnologies químiques podem obtindre el que es diu un èster, que seria, al fi i al cap, aquest biodièsel. Me comentava algú que en el futur els que van a furtar per coure deixaran de furtar coure i potser el que van a fer és començar a furtar l'oli de fregir gastat que tinguen els grans restaurants. No sé si això serà passar-se'n, però bueno. I després també tenim la producció de biometà. El biometà també té un origen orgànic i, per exemple, en una depuradora, dels fangs de les depuradores, se pot aplegar a obtindre un 80% de metà. I tots aquests combustibles d'aquest origen vegetal són els que podem utilitzar per anar substituint part del combustible fòssil, la gasolina i el gasoil, per aquests combustibles. Bé, això són millores sobre el que ja tenim avui en dia. I què canvis podem esperar en el futur? Ahir la gent no es posa molt d'acord. Hi ha qui pensa que el futur serà el cotxe elèctric. Què és un cotxe elèctric? Bàsicament, un cotxe elèctric és un cotxe que té dos components essencials, a banda de les rodes, el volant i tot això. Per una banda, unes bateries o uns supercondensadors, que es diuen, i per una altra banda, motors elèctrics connectats a les rodes. De manera que en un cotxe elèctric, jo l'energia elèctrica que tinc en la bateria la porto al motor i el motor té lloc una transformació energètica també, però més eficient que en un motor de combustió. Així el que faig és convertir l'energia elèctrica en energia mecànica. El motor gira, està acoplat a les rodes i el cotxe pot funcionar. Clar, està clar que si jo vaig consumint l'energia elèctrica de la bateria anirà esgotant-se i hi haurà que pensar en carregar aquesta bateria. Com podem carregar aquesta bateria? Podem utilitzar tecnologia com la que, per exemple, es gasta en la Fórmula 1. Si vos agrada la Fórmula 1, haureu sentit parlar del sistema KERS. El sistema KERS és un sistema que tenen els cotxes de Fórmula 1 per a emmagatzemar l'energia cinètica que porten quan tenen que frenar. Frena el cotxe, però l'energia no es perd en el sistema de frenat com a energia tèrmica que se'n va a l'ambient perquè escalfa el sistema de frenat, sinó el que fan és emmagatzemar aquesta energia cinètica en una altra forma d'energia que després la puguen utilitzar. Els cotxes elèctrics tenen un sistema KERS, de manera que aquest motor elèctric, quan jo vull frenar, el que passa és a funcionar com a generador elèctric. De manera, si recordeu quan anàvem en bicicletes i posàvem la dinamo que ens costava funcionar, era perquè estàvem convertint part de la nostra energia, l'energia mecànica, en energia elèctrica per a que anara a la perilleta. Algo semblant.
El mateix sistema, quan jo vull frenar, actua com a generador, el cotxe es frena, que és el que volem, que el cotxe es frene, i l'energia mecànica que portava el cotxe, perquè portava una certa velocitat, es converteix en energia elèctrica i carreguem la bateria. Una miqueta, no suficient, però es carrega una miqueta. Això un poc és el fonament del sistema KERS de la Fórmula 1. Alguna altra referència faré a la Fórmula 1 del que estem parlant. Per tant, la clau dels cotxes elèctrics, per a que puguem tindre un cotxe elèctric avui en dia i no parlem del futur, la clau està en les bateries. Les bateries són dispositius, així vos he posat la bateria que tenen tots els cotxes avui en dia i no són cotxes elèctrics, però sí tenim consum d'electricitat en el cotxe. Aquest consum d'electricitat el fem a través de la bateria de plom. Una bateria de plom és, en aquest cas, una bateria és un dispositiu on té lloc de nou una sèrie de reaccions químiques, d'oxidació-reducció, i el que fem és generar electricitat per a poder utilitzar-la en el que sigui. Aquest és l'aspecte que té, tots els que obrim el capot i vegem la bateria, que la intentem agafar i diguem això pesa com el plom, perquè té plaques de plom que són els electrodes que fan que la bateria funcioni. Aquestes bateries funcionen en dos sentits, de manera que quan funciona el motor elèctric la bateria va descarregant-se i quan funciona això com a generador elèctric la bateria va carregant-se. Aquestes bateries que avui porten tots els cotxes, les bateries aquestes de plom, tampoc poden ser les bateries del cotxe elèctric del futur. De manera que el que s'estan investigant són en noves bateries. Bateries d'aquestes que si qualsevol dispositiu electrònic que portem ja les té, però el que s'han de fer són a gran escala i que puguen emmagatzemar més energia. I s'estan investigant les bateries de níquel-cadmi, les bateries de níquel hidrur metàl·lic, podeu sentir, bateries de ió de liti, són diferents tipus de bateries. I per què aquestes bateries sí que són adequades per al cotxe elèctric del futur i no la bateria de plom? Per aquestes raons. Per exemple, una bateria de plom, si la volem carregar, tarda de 8 a 16 hores en carregar-se. Si el cotxe elèctric funciona perquè té la bateria carregada, el que no em puc permetre és estar moltes hores carregant el cotxe. La quantitat d'energia que emmagatzema la bateria plom, això és energia per quilogram, és baixet. L'única font d'energia, si és la bateria, necessita que pugui acumular molta energia. Aquestes bateries no són adequades. I el número de vegades que puc carregar i descarregar la bateria tampoc és adequat. I si vos fixeu, les noves bateries que estan implementant-se, el que fem és, per una banda, incrementar la quantitat d'energia per quilogram de bateria que puc tindre, s'incrementa el número de càrregues i descàrregues i, sobretot, es redueix el número d'hores que necessita per a carregar la bateria. Bé, si posem aquestes bateries en un cotxe, tenim un cotxe elèctric. Quin aspecte té un cotxe elèctric? El cotxe elèctric del futur. Ahí els tenim. Pensareu, això és de l'època de Charlotte. És de l'època de Charlotte, però són cotxes elèctrics. Com que cotxes elèctrics, si el cotxe elèctric és el del futur? Perquè quan se van començar a dissenyar cotxes, hi havia gent que pensava que el cotxe hauria de tindre un motor de combustió i hi havia gent que pensava que el motor del cotxe hauria de ser elèctric. I aquests pioners, això és de l'ordre de l'any de 1830, hi havia gent que va començar a dissenyar i a fabricar cotxes elèctrics. La veritat és que aquests cotxes no anaven cara a l'aire. El cotxe amb motor de combustió interna va començar a funcionar bé, si en recordeu de Henry Ford, va començar a fabricar el cotxe en sèrie, va abaratar el preu, i en l'any 1930 algú va dir això del cotxe elèctric és una tonteria i van guardar la idea del cotxe elèctric en un caixó. I des de 1930 no hem sentit parlar del cotxe elèctric, fins que en els anys 70 algú va dir, va obrir el caixó i va tornar a traure la idea del cotxe elèctric. Per què? Perquè en els 70 va ser la primera crisi del petroli. Va començar a pujar el preu del petroli i algú va dir així haurem de preparar-nos per al futur. I a partir d'aquest moment van tornar l'interès en el cotxe elèctric fins avui en dia. Bé, què aspecte té un cotxe elèctric normal? Este seria l'aspecte. Si no mirem este,
que és el que tots miren. Quan vaig als instituts, tots els xavalets miren, els dic, no mireu això. Què tenen en comú tots? I en diuen els xavalets, que són lletjos, sí. I algú sempre en diu també, i que són xicotets. És veritat, són xicotets. I per què són xicotets? Perquè pesen molt, és veritat, pesen molt. Perquè, no ho vegem, però tot això està per baix ple de bateries. I com l'única font d'energia és la bateria, i avui en dia les bateries encara pesen molt per emmagatzemar prou energia, estos cotxes són xicotets però pesats. Si jo volguera tindre un cotxe gran, que encara pesa més, necessitaria encara més pes de bateria i al final seria una cosa impracticable. Per això són xicotets. Per exemple, un Ford Focus normal pot pesar uns 1.300 quilograms, 1.300-1.400. Eixe mateix cotxe, un Ford Focus electrificat, que fora elèctric, pesa de l'ordre de 300-350 quilograms més. O sigui que l'increment de pes és considerable. Conforme vagin disminuint el pes de les bateries o el pes dels materials per fabricar el cotxe, podrem tindre cada vegada cotxes més grans. Però per ara encara són xicotets. I algú diu, i este? Anem a comprar-lo. Este és el Tesla Roadster, 120.000 euros. Jo no m'ho puc permetre. 4 hores per a carregar la bateria, 200 km per hora, igual dona, a partir de 120 ja tenim la foto del radar, i autonomia 340 quilòmetres. 340 quilòmetres. Jo tinc un Seat Alhambra, li omplic el dipòsit de gasoil, autonomia 1.000 quilòmetres. 340 no és encara comparable en una autonomia d'un cotxe avui dia. I el que no el podem permetre és que una persona isga de casa preocupant-se de si el cotxe arribarà o no plegarà, efectivament. Jo diria, bueno, anem a algo més baratet, al mercat xinès. Chanaveni, 12.000 euros, això ja es pot bé, 9 hores per a carregar la bateria mentre estem dormint, no hi ha problema, 80 km per hora, tampoc podré fer ral·lis, no hi ha problema, i autonomia 120 km. D'Alcoi a Bocairent què tenim? 33, doncs podria anar i vindre tots els dies sense problemes. Però la bateria anirà descarregant-se i l'hauré de carregar. Com farem per a carregar-la? Doncs a casa. Tots en casa haurem de tindre un sistema adequat per a poder carregar la bateria quan la pleguem a casa. El que viu en la seva caseta no té cap problema, podríem dir, però, per exemple, les comunitats de veïns, què fem? Jo tinc cotxe elèctric, tu no tens cotxe elèctric, en el garatge, qui paga la factura a la llum? O sigui, a banda dels problemes tecnològics, hi ha problemes d'infraestructura. Però bé, jo a casa, carrego el cotxe, l'endemà el cotxe carregat, me'n vaig a treballar, torno a casa, però el que passa als valencians, que no són molt disciplinats, valencians i alacantins, no són molt disciplinats, i moltes vegades de casa ens anem a la feina, però de la feina no tornem a casa, ens anem a fer-nos en una, a fer-nos en dos, a fer-nos en tres, anem per ahí amb el cotxe, comencem a mirar la varilleta de càrrega de la bateria, comença a baixar, a baixar, a baixar, a baixar, i estem pel carrer. I si fos un cotxe de gasolina, on aniríem? Doncs anirem a l'electrolinera. A l'electrolinera. A Banyeres, si a Bocairent teniu alguna electrolinera, al Coll tampoc. I ara veurem quantes electrolineres hi ha a Espanya. Però trobarem pel carrer postes on jo podré connectar el cotxe perquè vagi carregant-se. Si tenim sort, com el del xiste, de que el cotxe tarda en carregar la bateria, doncs serà algo incòmode, prou incòmode. Bé, quantes electrolineres hi ha a Espanya? Jo he fet així un recull de punts de recàrrega d'ús públic. Això està actualitzat d'ahir mateixa, 761 a tot Espanya. Però el curiós per a mi ha sigut que aquest valor que està entre parèntesis és el que hi havia l'any passat. Quan jo vaig donar aquesta xerrada l'any passat, hi havia 771. I jo faig, doncs enguany tindrem més. Doncs no, m'he portat la sorpresa que tenim menys, 761. I això com pot ser? Més mal que els de la Comunitat Valenciana hem pujat. De 8 hem passat a 9.
Però si vos fixeu, a Alacant, a la província d'Alacant, no hi ha cap. Tots, un a Castelló, 8 a la província de València i en Alacant no hi ha. Clar, imagineu algú que volguera travessar per ací amb un cotxe elèctric. Aquestes coses encara són preocupants. Anem a suposar que hi hagueren prou electrolineres. Ara el problema està en que tu aplegues una electrolinera. Imagineu-vos que voleu fer un viatge des d'ací a París i no tingueren problemes en trobar electrolineres. El problema és quan aplegues a una, carregar la bateria. Inclús en el Tesla Roadster, 3 hores carregant la bateria, el viatge se fa eterno. Hi ha qui pensa que l'electrolinera no serà així, sinó que aplegarem a l'electrolinera, posarem el cotxe damunt d'un fossat, vindrà un robot, ens agafarà la bateria que està un poc descarregada, se la llevarà, ens posarà una bateria carregada i en 3-4 minuts el cotxe elèctric amb la bateria carregada i pot continuar fent el viatge. Això també tindrà problemes d'infraestructura, però són possibilitats que s'estan pensant. Bé, per tant, resumint, els aspectes positius del cotxe elèctric és l'eficiència, el motor elèctric és molt eficient, no emet contaminants, un cotxe elèctric, el motor és silenciós, això pot ser un avantatge o pot ser un problema en una ciutat en què els vehicles circulen espaiet perquè no fan soroll i poden llaure, això per als alcaldes que ho tinguin en compte, que això pot donar problemes d'atropellos. Aprofita l'energia mecànica en les frenades, però els desavantatges o aspectes a millorar encara hi ha molts. Hi ha que reduir el pes de les bateries, reduir el temps de càrrega de les bateries, incrementar l'autonomia dels cotxes, reduir el cost, fer-los més grans, incrementar el número d'electrolineres i, molt important, superar la resistència al consumidor. El consumidor ha de creure en la tecnologia per a poder adquirir aquesta tecnologia. Si creu que pot tindre algun problema, jo almenys a nivell personal jo no ho faria. Bé, i això de que no contamina el cotxe elèctric, hi ha que anar a espai. Perquè d'on ve l'electricitat? El cotxe elèctric en si no contamina, però d'on ve l'electricitat? Si ara seguim d'on ve l'electricitat, si la font de generació d'aquesta electricitat són fonts convencionals, el cotxe no contaminarà, però tot el sistema al voltant del cotxe elèctric sí és contaminant. Per tant, el cotxe elèctric ha d'anar junt a la tecnologia de les energies renovables perquè tot el conjunt siga realment sostenible i poc contaminant. Bé, i als que us agrada la Fórmula 1, l'any que ve, 2014, tindrem la Fórmula E d'elèctric. I hi haurà carreres, ja estan planejades 10 carreres del Campionat del Món, estan ara, per així no es veu bé, però este és Alain Prost, que també està clavat en lo de la Fórmula E. Serà també un lloc per a donar publicitat a aquesta tecnologia i al final totes les millores que hi ha així repercuteixen en el que són els vehicles convencionals. Bé, i què és el cotxe híbrid? El cotxe híbrid és una tecnologia d'avui en dia. Un cotxe híbrid és, com el seu nom indica, un cotxe mescla. Mescla de cotxe elèctric, i com a cotxe elèctric té bateries i motors elèctrics, i de cotxe normal. I com a cotxe normal té dipòsit de combustible i motor de combustió. I el que fa aquest cotxe és un poc convertir els desavantatges del cotxe elèctric o del cotxe en motor de combustió en avantatges. Per exemple, un problema que tenim amb el cotxe elèctric és que la bateria s'esgota. Bé, com tenim així un motor de combustió, aquest motor de combustió manejarà un alternador que carregarà la bateria. Per tant, el cotxe híbrid incrementa l'autonomia respecte a un cotxe elèctric. I el problema que teníem amb els motors de combustió, cotxes amb motors de combustió, és que contaminen molt. I normalment la contaminació és per dins de la ciutat, quan el cotxe va a ralentir, va a unes revolucions baixetes. Bé, en aquest cas, quan anem a circular per ciutat a velocitats baixes, el que faríem seria que no funcionara el motor de combustió i que el que funcionara fos la part elèctrica del cotxe híbrid. De manera que el que fem és combinar els avantatges del cotxe elèctric amb el cotxe actual per a tindre una tecnologia que avui en dia sí que la podem trobar sense problemes al carrer. De nou,
La tecnologia s'està estudiant des d'abans de 1900, però com passen normalment les coses, en el 1920 es va abandonar i de nou, en el 97-95 per ahir, es va reprendre de nou l'interès en aquesta tecnologia. Parlem de cotxes híbrids, però hi ha molts tipus de cotxes híbrids, diferents tecnologies, i quasi totes les marques de cotxes, hem posat així algunes, Citroën, Honda, Toyota, Ford, Chevrolet, quasi totes les marques avui en dia tenen cotxes híbrids. I un cotxe híbrid és un cotxe gran, normal, no es distingeix externament d'un cotxe només amb motor de combustió i a l'hora de conduir tampoc es distingeix. El que passa és que la forma de funcionar sí és diferent. Per exemple, quan nosaltres arrenquem el cotxe i el cotxe va a velocitat baixa, el sistema de control del cotxe el que fa és que el motor de combustió està parat, no crema combustible, no contamina i l'únic que fa és funcionar la part elèctrica. Això és el que fa que el cotxe funcioni. Clar, la bateria se va esgotant. Quan ja anem en conducció normal, ja es posa en marxa el motor de combustió i la potència d'aquest motor es dedica tant a que el cotxe funcioni com a carregar la bateria. Quan necessitem molta potència, per exemple, perquè estem accelerant o estem pujant una costera, tant el motor de combustió com la part elèctrica del cotxe es dedica a fer funcionar aquest cotxe i, al igual que passava amb els cotxes elèctrics, quan jo he de frenar el cotxe, es torna a posar en marxa l'espècie de sistema KERS, de manera que l'energia cinètica que té el cotxe, mitjançant el generador elèctric, la converteix en energia elèctrica per a carregar les bateries. Estos cotxes híbrids, ara que tenen una part elèctrica i una part mecànica convencional, s'estan fent ara també perquè es puguin connectar, igual que connectem un cotxe elèctric, els cotxes estos híbrids també es connectaran, perquè moltes vegades, si funcionem molt per ciutat, el funcionament del motor no seria suficient per a poder carregar les bateries i necessitem una energia externa elèctrica que seria de la xarxa elèctrica. Els aspectes positius, els que vos he comentat, i pot ser que l'aspecte a millorar sigui un aspecte econòmic. Aquests cotxes encara són cars i si tenen un preu un poc més baixet és perquè estan subvencionats per l'Estat. Hi ha una sèrie de campanyes per a subvencionar aquest tipus de cotxes, però el preu real d'aquest tipus de cotxes encara és elevat. I finalment està el cotxe amb pila de combustible, que és el que se pensa que realment serà el cotxe del futur. Un cotxe amb pila de combustible bàsicament és un cotxe elèctric, per això té bateries i té motors elèctrics. La diferència està en que la càrrega de la bateria es produeix mitjançant un equip que és la pila de combustible, que es diu pila perquè genera electricitat per a carregar la bateria i es diu de combustible perquè per a poder funcionar necessita un combustible. I aquest combustible de nou és el que havia comentat abans, l'hidrogen, que sens dubte és el que se diu que serà el combustible del futur. De manera que la tecnologia aquesta també és de fa molt de temps, inclús se va gastar ja en els anys 50 en la tecnologia espacial i aquestes piles de combustible que jo ara només vaig a comentar per a utilitzar en vehicles s'utilitzaran en el futur en mòbils, ordinadors, etc. De manera que la capacitat d'aquests dispositius serà enorme i una càrrega d'hidrogen durarà molt de temps, no tindrem que estar a tota hora connectant-los a la xarxa. Bàsicament, no vaig entrar en molts detalls, però bàsicament aquest és el funcionament d'una pila de combustible. Jo tinc aquesta pila de combustible, per així aplega l'hidrogen, que és el que tinc en el dipòsit, per així aplega l'oxigen de l'aire, es genera l'electricitat necessària per a carregar la bateria i mireu què emet. Mireu que per així vos es veu. Aigua. L'única emissió que té un cotxe en pila de combustible és aigua. Inclús gent d'alt nivell de les companyies americanes, sobretot americanes que estan treballant en això,
quan estan parlant de la defensa del cotxe amb pila de combustible, diuen no només no contamina, sinó que si tens set, t'amorres al tub d'escape i veus. Tios en traje, jaqueta, Estats Units, ho diuen. Podríem pensar, això és ideal, generem electricitat. Clar, ja no tenim problemes com el cotxe elèctric normal d'autonomia, perquè l'autonomia ja no depèn de la capacitat de la bateria, sinó de la quantitat de combustible d'hidrogen que tingui en el dipòsit. Per tant, podem anar ben lluny, depèn de la quantitat d'hidrogen que tenim, i ho podria pensar, bueno, i per què, si això és tan meravellós, per què no tenim ja avui en dia cotxes amb pila de combustible? Anem a veure un poc quina és la problemàtica. Per una banda, hi ha diferents tipus de piles de combustible. Jo només comentar-vos algunes coses. Per exemple, aquestes piles, per a poder funcionar, necessiten un material, un catalitzador. Per exemple, el catalitzador és de platí, en les piles d'avui en dia. El platí és més car que l'or, de manera que aquestes piles són caríssimes. Ja tenim un problema econòmic. L'ideal seria que funcionara a temperatura ambient, encara funciona a temperatura alta. Això també és problemàtic. L'eficiència encara no és molt elevada i encara hi ha certs components que poden contaminar les piles. De manera que les piles avui en dia no estan desenvolupades totalment. Sí funcionen, però podrien funcionar millor i sobretot incrementar la seva vida, el temps que poden estar funcionant i baixar el preu. Diferents tipus de piles. Després, d'on ve l'hidrogen? Perquè resulta que l'hidrogen és l'element més abundant de l'univers, però no el trobem soletes. L'hidrogen és tan reactiu que sempre està combinat amb altres components. De manera que, si jo vull obtindre l'hidrogen, l'he d'obtindre de compostos que tenen hidrogen en la seva composició. Per exemple, tenim l'aigua, però també tenim l'hidrogen en el petroli, en el gas natural, en certs tipus de carbons, etc. De manera que avui en dia l'hidrogen no es gasta per al cotxe amb pila de combustible, es gasta sobretot en la indústria química, però avui en dia, si us fixeu, quasi tot l'hidrogen s'obté de carbó, petroli o gas natural, i només un 4% de l'aigua. Si abans he parlat de tota la problemàtica del petroli, hi haurà que buscar fonts alternatives per a l'hidrogen, com podria ser, per exemple, l'aigua. Però avui en dia només un 4% d'aigua. I com s'obté? Doncs de nou, mitjançant una sèrie de reaccions químiques, la tecnologia química és la que permet, a partir d'aquests components, obtindre l'hidrogen. I a partir de l'aigua? Doncs a partir de l'aigua s'obté mitjançant el procés d'electròlisi. L'electròlisi el que fa és al revés del que ocorreix en una pila de combustible. En una pila de combustible tenim hidrogen i oxigen, obtenim electricitat i aigua. Mitjançant l'electròlisi jo tinc aigua i tinc electricitat i el que faig és separar la molècula d'aigua en hidrogen que guardaria en el dipòsit i en oxigen que podria emetre a l'atmosfera. El que passa és que això és poc eficient, perquè si he de gastar l'electricitat que genera una central convencional per a mitjançant electròlisi generar hidrogen, això no és un procés eficient. Hi ha que pensar altres formes eficients d'obtindre l'hidrogen, o bé perquè l'electricitat prové d'una font barata o buscar altres tecnologies. I hi ha moltes, fotoelectròlisi, producció fotobiològica, termòlisi, si vos fixeu, quasi tot apareix foto, que és energia solar. A partir de l'energia del sol i a partir de l'aigua poder obtindre aquest hidrogen d'una forma eficient. Per tant, la pila no està acabada del tot, hi ha que pensar com obtindre l'hidrogen, però tenim encara més problemes. Ja tinc l'hidrogen, com el guarden? Com el porten al cotxe? Doncs ahir tampoc es posen d'acord. Hi ha qui diu, home, l'hidrogen el tindrem en una bombona de gas a alta pressió. I ens hi veu algú i el diu, te'n recordes del dirigible Hindenburg? Aquell que va eixir de Berlín, va plegar a Nova York, que estava ple d'hidrogen, i quan va plegar a Nova York li va passar això? I s'assusta. I diu, bueno, doncs, i si en compte de portar-lo en forma de gas, el que fem és liquar-lo i transportar-lo en forma de líquid?
Si jo vull tindre hidrogen líquid, he de baixar a menys 253. El mínim és menys 273. És una temperatura molt baixa i haurien de portar en el cotxe un dipòsit ben aïllat tèrmicament per a que es mantinguera líquid. I hi ha qui diu, no, el que anem a fer és fer ús de les nanotecnologies. I el que anem a fer és, anem a gastar materials com són estos, nanotubs de carboni, zeolites, etc., materials que són com si foren esponges, de manera que l'hidrogen, en comptes de tindre en forma de gas a alta pressió, el tinc depositat dins d'aquestes esponges, puc tindre molt d'hidrogen i el seu transport és un poc més segur. Clar, això encareix, no és el mateix un dipòsit buit que un dipòsit ple d'aquest material. I hi ha qui diu, no, anem a fer una altra cosa, el que anem a fer és, anem a agafar l'hidrogen, anem a fer que reaccioni amb un metall i generem un producte que es diu un hidrur metàl·lic. I conforme vaig fent-me falta l'hidrogen, faig una altra reacció química i vaig alliberant-lo. I hi ha un altre que diu, no, això no és la forma. El que anem a fer és el següent. Què tenim experiència en portar en el cotxe un dipòsit de combustible líquid? Doncs anem a portar un dipòsit de combustible líquid. Anem a portar metanol o etanol, que això és fàcil de transportar, que és líquid. I portarem en el cotxe el dipòsit amb metanol. Un altre element que es diu un reformador, que converteix el metanol en hidrogen. L'hidrogen va a la pila de combustible. De la pila de combustible va a la bateria o al motor elèctric i a funcionar el cotxe. És a dir, hi ha diferents possibilitats amb avantatges i inconvenients i no es posen d'acord. El que sí està clar és que, depenent del tipus de sistema d'emmagatzematge, el volum que ocupa en el cotxe és diferent. Per exemple, si gastem una mateixa quantitat d'hidrogen com a gas a alta pressió ocupa aquest volum, si el liquue ocupa aquest volum, si gastes hidrurs metàl·lics tenim aquest volum, i clar, el que ens interessa és que de tot el volum que té el cotxe, la majoria siga per als ocupants i quan menys possible per a dipòsits, etc. De manera que, sens dubte, almenys jo personalment crec que això serà el que dominarà el mercat en el futur. No hi ha emissions, només l'aigua, s'incrementa l'autonomia dels cotxes respecte als elèctrics, és compatible amb l'ús d'energies renovables, per exemple, per obtindre l'hidrogen. Què coses hi ha que millorar? El cost dels vehicles, les limitacions tècniques, el cost i la vida de les piles de combustible, com produir i emmagatzemar hidrogen, tot això encara està per solucionar. De totes formes, si tinguérem la sort o la desgràcia, no ho sé, de viure als Estats Units o a Japó, des del 2009 s'han venut algunes unitats del primer cotxe amb pila de combustible, que és un Honda. Abans vos diem, en un cotxe puc fer 1.000 quilòmetres. En este té una autonomia de 460 quilòmetres, velocitat està bé, té una pila de combustible dels que vos he parlat abans, per exemple, l'hidrogen l'emmagatzema en dipòsits a alta pressió, i té una bateria de ió de liti. El preu, jo he sentit parlar per ells 70.000, 80.000 euros. De totes maneres, això va ser en el 2009, ara si en les fires de l'automòbil ja comencen a veure's prototips de cotxes amb pila de combustible, per exemple, Toyota i Hyundai també estan fent propostes de cotxes amb pila de combustible. De manera que la tecnologia encara li falta molt de recorregut per a plegar al seu nivell adequat, però ja existeixen vehicles que s'hi poden funcionar. Però la infraestructura no està preparada, perquè jo tinc aquest cotxe, tinc diners suficients per a comprar-me aquest cotxe, però quan se m'acaba l'hidrogen, on està la hidrogenera? Perquè tindrem gasolinera, electrolinera, hidrogenera. A Bocairent teniu alguna? No hi ha. Per tant, la tecnologia ha de vindre acompanyada també d'una infraestructura adequada. I això de que no contamina, torna a posar la mateixa transparència d'abans, però ara en hidrogen. D'on ve l'hidrogen per a carregar el cotxe amb pila de combustible? Perquè si l'hidrogen, per exemple, el generem amb electròlisi a partir de l'electricitat que ve de fonts convencionals de generació d'energia elèctrica,
El cotxet no contamina, però el sistema al seu voltant sí. I per tant, aquestes coses ja que tindre-les controlades. Bé, i fins ací el que vos volia comentar jo de què s'espera que serà el cotxe del futur. Agrair-li a Salva una altra volta la seva conferència, agrair com no de nou a l'Ajuntament i esperem estar molt prompte de nou així entre nosaltres i res, despedir-me de tots, agrair l'assistència a tots els assistents i nosaltres ens tornem de moment en un cotxe de gasolina. No sé si els nostres fills o nets algun dia arribaran a tindre un cotxe d'aquest tipus. Moltes gràcies a tots.